La Conselleria d'Agricultura, Ramaderia i Pesca augmentarà la partida pressupostària destinada a la contractació d'assegurances agràries. Per al 2024, l'import total serà de 32 milions d'euros, un 13% més que en 2023. Així es va acordar a la Comissió Territorial d'Assegurances Agràries, on el secretari autonòmic d'Agricultura, Javier Bartolomé, va destacar que mantenim el nostre compromís i incrementem el percentatge d'ajuda per als cultius de secà. En aquest sentit, cal destacar que la Conselleria d'Agricultura és la que més aporta al sistema d'assegurances agràries de tota Espanya. El pressupost de la Generalitat va representar en 2022 el 32,1% del pressupost de totes les assegurances espanyoles. Sols el 2023 el pressupost destinat va ascendir a 28,3 milions d'euros, encara que finalment es va abonar un total de 34 milions, cosa que demostra la importància que té este sistema per als agricultors i ramaders valencians.